Benvinguts a Multisport. Avui veureu el partit de Prima Catalana, Centro Femenina, entre Club Pambol d'Ascó i Centre Esports Tortosa, a un marcador de 17-21 a favor dels tortosines. L'Ascó en caiguda lliure. El Club Pambol d'Ascó no pot superar el Centre Esports Tortosa en el derbi de Prima Catalana i cau derrotada per 17-21, quarta derrota seguida dels últims 5 partits i vuitena d'aquesta temporada. La dinàmica negativa dels resultats es va veure damunt la pista, ja que s'enfrontaven el tercer pitjor equip de la Lliga contra el Tortosa, que lluita per la primera plaça amb les del Perelló. En els primers minuts de partit es va veure un partit molt ensupit, però a partir del minut 10 les coses van canviar. Des del Baix Ebre van veure com eren superiors al seu rival, i això van aprofitar per poder tindre la màxima diferència en la primera meitat, més 6, 8-14. La segona meitat les coses no van canviar i va ser igual que els anteriors 30 minuts. Inclús els visitants van ser tan superiors al seu rival que es van relaxar una mica a l'equador del segon temps. Al minut 18 el marcador ja reflexava una diferència molt àmplia i molt costosa per des de la Ribera d'Ebre, que pot igualar el maig, 12-20. Amb aquests 8 gols de diferència, les tortosines van baixar el nivell i això va aprofitar les locals per maquillar el marcador en els minuts finals. Tot i el marcador final reflectia un 17-21, les sensacions que si les tortosines haguessin pogut fer sang ho haguessin fet, però veient que el marcador ja era molt gran, no van voler fer més gran la ferida del rival. L'Ascó esta setmana visita un dels millors equips de l'handbol català, com és el Perelló Handbol Club, ja que cap equip ha sigut capaç de poder vèncer-les i se preveu un partit molt complicat. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Pasa que les cumplieron.
Fins aquí el punt d'esport d'avui. Us esperem demà amb el partit de futbol per Benjamí, futbol 7, entre l'Escó i Batea. Fins demà.